Bona tarda. Donem inici a la sessió ordinària del plenari del mes de març, avui convocat a les 5 de la tarda. Li passo la paraula al senyor secretari. Bona vesprada. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació dels actes de les sessions anteriors. Es somet a aprovació els borradors de les actes de les sessions anteriors de data 25 de febrer del 2025, de data 26 de febrer del 2025 i 27 de febrer del 2025, que prèviament han estat a disposició de tots els membres de la corporació. Algun partit polític vol fer ús de la seva paraula? Senyor Marc Albella, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, abans d'expressar el sentit del vot, no sé si seria possible la votació per separat de les actes o serà conjunta. És la pregunta que tenim des del grup municipal socialista. És per... Nosaltres sol·licitem, si és possible, poder-la fer per separat perquè no tenim cap tipus de problema en aprovar les dues extraordinàries i en l'ordinària doncs, expressarem el que és el sentit del vot normal que expressem en els anteriors plenaris. Gràcies. Pasamos a votación de las actas del 25 y 26 de febrero. ¿Votos a favor? Todos, vale. ¿Y la del 27 de febrero? ¿Votos a favor? ¿En contra? Y abstención ninguna. Ya está. Punt número 2. Expedient 10.109/2020, aprovació i liquidació d'indicadors del contracte administratiu de neteja viària, període juny-agost 2024. Li passo la paraula al senyor secretari. Es somete a aprobación la propuesta del regidor d'Hisenda, Contratación y Discapacidad, previamente dictaminada en la Comisión Informativa del Área de Infraestructuras, Obras y Serveis y Costa Nord, Costa Sur, que té el següent tenor literal de la part dispositiva. Aprobar la liquidación resultante de la aplicación de los indicadores de control de calidad del servicio en el periodo junio-agosto 2024 por un importe de 54.852,74. Segundo, notificar el presente acuerdo al adjudicatario para que proceda a la elaboración de la correspondiente factura. Y tercero, dar traslado a la intervención municipal a los efectos oportunos. Explica el punt el senyor José Brito. Buenas tardes. Me remito a las palabras dichas por el señor secretario. Partit polític vol fer ús de la seva paraula? Doncs passem a votació. ¿Votos a favor? Unanimidad, se puede aprobar la propuesta. Punt número 3. Expedient 14.292/2015, revisió de preus del contracte de recollida de residus, l'onzena anualitat, pròrroga forçosa des del novembre de 2023. Li passo la paraula al senyor secretari. Es somete a aprobació la proposta del regidor d'Hisenda, Contratació Personal i Discapacitat, que prèviament ha sigut dictaminat per la Comissió Informativa de l'Àrea Econòmica, Hisenda i Governació, on diu la part dispositiva que autorizar la revisión de precios del contrato conforme al informe emitido por la técnico de medio ambiente del que resultan los siguientes precios unitarios para la 11ª anualidad prórroga forzosa desde noviembre de 2023. 80,82 euros la tonelada. En cuanto al resto, papel y cartón 316,48 euros la tonelada y el ZUL envases ligeros 484,54 euros la tonelada. Segundo, las diferencias por importes no facturados se pagarán en las facturas sucesivas que se emitan. Y tercero, notificar al contratista la presente resolución con indicación de los recursos pertinentes y comunicar al responsable del contrato de intervención. Explica el punt el senyor Gandia. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, com ha dit el secretari, és la revisió de preus marcada en el contracte. És la corresponent del novembre del 23 a octubre del 24. Queden els preus fixats que ha llegit el secretari que n'hi ha en la proposta i que l'informe té els informes de la secretaria i de la intervenció favorables i la conformitat de l'empresa per a aquesta revisió de preus. Gràcies. Un partit polític vol fer ús de la seva paraula? Doncs passem a votació.
perdó. Carmen Morellà, té la paraula. Gràcies. Bé, en este punt, igual que en el punt anterior, el Partit Socialista votarà a favor perquè entenem que és una qüestió tècnica d'aplicació del contracte, però en aquest cas, a diferència del contracte de neteja viària, sí que voldríem destacar el fet de que portem en un any i 2 mesos de retras aquesta revisió de preus. Estem parlant de que l'informe signat per la responsable del contracte és del 14 de gener del 2024, d'ahir signa el dia següent la funcionària de la casa l'informe, passa a tràmit d'audiència el 18 de maig i l'empresa dona el vistiplau el 18 de juny del 2024. Per tant, com he dit, portem un any i 3 mesos de retard en aquesta revisió de preus. Si veiem una miqueta les revisions de preus anteriors, veiem que se van fer a l'abril del 23, agost del 22, abril del 21, per tant, no està tan poc justificat el fet que se porten tant de retras. Respecte a residus, també voldria recordar que tenim pendents aquests 2 expedients sancionadors que es van obrir de manera urgent i precipitada per part de vostès enmig d'aquesta gestió, anem a dir, deficient dels residus d'aquest estiu del 2024 i només recordar que els 2 expedients continuen pendents perquè no s'ha tramitat o no s'ha continuat en la seva tramitació. I si no fora suficient això que s'hi diguem respecte a la gestió dels residus, després d'un any i mig de la seva gestió com a equip de govern, els plecs del nou contracte encara no els han passat vostès per plenari i per tant està en stand-by o com deia aquell informe parat. Per tant, com he dit, votarem a favor perquè entenem que és una qüestió tècnica que no és una qüestió política, però sí que volíem fer referència a tot això que he esmenat. Té la paraula. Sí, moltes gràcies. Bé, començaré pel final. Senyora Morellà, el contracte els va caducar a vostès. Antes del contracte de la recollida de residus n'hi havia que aprovar una estructura de costos. Vostès no van deixar ni aprovar aquesta estructura de costos. Nosaltres la vam aprovar en el mes de juliol, en el pleno de juliol, la vam traure i la vam tindre en exposició públic en el mes de setembre, va finalitzar en el mes d'octubre. Estem ja finalitzant primer els plecs de les zones verdes, de les zones ajardinades. És un contracte que també estava caducat, si no recordo malament, des de l'any 2022. Per tant, primer, ara, jo crec que serà imminent, si no és el mes que ve, segurament serà el mes que ve, portarem ja aquest contracte de zones verdes que estava caducat des del 2022. Després, com tenim aprovada l'estructura de costes, anirà el contracte de recollida de residus. I després, respecte a lo que ha fet les revisions de preus, vostè ha començat la seva intervenció dient que en el 23, en el 22 i en el 21 vostès van ser molt diligents tramitant aquesta revisió de preus i vostè de forma s'ha separat en el 21. Jo li recordo que podríem anar-me'n al 2020 i al 2020 vostès van aprovar en data, ara li ho diré, on estava aquí, en data de desembre del 2020, la revisió de l'any 2018-2019, 2019-2020. És a dir, vostès van tindre 2 anys sense revisar els preus i ara ens diu que ens han retrasat 6 mesos. Doncs home, sí, ens agradaria, però el Departament de Contractació també saben vostès que tenim altres prioritats. Eixa revisió de preus és una revisió de preus que, com diu l'informe, i ha passat sempre, després se compensen les factures unes en les altres per a que sigui eixe cost, perquè està tot controlat per els tècnics municipals i per tant ara nosaltres suportem això. A vostè, quan ha entrat en l'expedient, haurà pogut veure que ja està en marxa la revisió del 24 al 25 i per tant el que estem fent és, en normalitat, anem tramitant tot el ràpid que podem i en les prioritats que marca aquest equip de govern. Però ja li dic, si vostè ara aquesta revisió en 6 mesos de retras li pareix molt, doncs en el 2020 vostès van estar 2 anualitats, 2 anys, sense fer aquesta revisió de preus i en aquell moment els devia semblar tot fantàstic. Moltes gràcies. Senyora Morellà, té la paraula. Señor José Brito, te la palabra. Sí, hola. Muchas gracias, señora alcaldesa. Hombre, la verdad es que a mí me impresiona que la señora Morellà haya hablado de retraso
en este punto a la hora de aprobar la revisión de precios. Estamos hablando de una revisión de precios, que segundo año de prórroga forzosa. Eso significa que estamos ahora mismo en prórroga, porque nosotros nos hemos encontrado con, como dijo el señor Luis Gandía, nos encontramos con el contrato de recogida caducado. Pero es que no solamente nos hemos encontrado con ese. Está muy bien, como ha dicho también el señor Gandía, el de zonas verdes caducados del año 2022, el de aguas caducado también. Estamos hablando de una serie de irresponsabilidades que la verdad es que lamento mucho también por vosotros mismos que lo saquéis aquí a colación en el Pleno, porque también eso pues da a entender pues que habéis dejado pasar servicios básicos que son imprescindibles para la ciudadanía, lo habéis dejado que caduque. Menos mal que el contrato de luz, el de luminaria pública, caduca en el 2027. Es que si no también nos hubiésemos encontrado en la misma situación. Entonces yo lo que creo, señora Morella, que aquí lo que hay que hacer directamente es aprobarlo. En vuestro caso lo suyo hubiese sido no decir nada, sino callar la boca, porque eso lo que evidencia es una irresponsabilidad no solamente a la hora de comentar esto en este pleno, sino que tengamos que sacar a colación que estamos en el segundo año de prórroga forzosa. No tendríamos ni que estar hablando de prórroga, tendríamos que estar hablando de una revisión anual típica, que tendríamos que hacerlo en una situación normal, que no la tenemos porque vosotros habéis dejado caducar un contrato que es imprescindible para la ciudadanía. Muchas gracias. Senyora Morella, té la paraula. Bé, doncs començaré per el company Brito. Que el contracte estigui en pròrroga forçosa no impedeix que se faci una revisió de preus, com així indica l'atac de contractació, que diu que independentment de que estigui en pròrroga s'ha d'aplicar allò estipulat en el contracte. Per tant, el fet que estigui en pròrroga forçosa no crec que a vostès els hagi destorbat molt per a fer una revisió de preus, que bàsicament és traspassar el que fica el responsable del contracte i portar-ho a plenari. Dit això, parla de que el contracte d'aigües està caducat i el de jardineria està caducat. Vaig a centrar-me en el contracte d'aigües. Vostès que ens exigien a nosaltres una rapidesa i una diligència en tot allò que era la gestió del dia a dia, suposo que vostè, com a regidor d'Obres i Serveis, haurà entrat dins del procés de licitació del contracte d'aigües potables per a la redacció dels plecs i haurà vist que des del mes de juny, que existís l'últim informe per part del funcionari de la casa, no s'ha mogut res en aquest expedient, per almenys fins fa un mes que vaig tindre accés. Per tant, senyor Brito, la diligència està molt bé, exigir-la quan un és dirigent, però veiem que vostès no ho estan sent. Parla del contracte de zones ajardinades i parlava el senyor Gandia de que en els propers mesos, el mes que ve, se li havia donat prioritat a ICE abans el de contracte de residus. Me pareix que al final les prioritats les marquen vostès, però volia preguntar-li, en aquest cas, si me permet, si el contracte que ja tenien tot fet, el plec de clàusules tècniques, el plec de clàusules administratives, els preus unitaris, si és una qüestió de revisió o actualització de preus o és que estan modificant també altres qüestions del contracte. I parlava el senyor Brito del contracte de llum, que acaba el 2027. Està molt bé això, però és que fa pocs mesos, crec que va ser al plenari del mes de novembre, van portar aquí una modificació pressupostària de prop de $500.000 d'euros, no perquè fera falta, sinó perquè vostès no havien fet la revisió de preus, que en aquest cas era inferior. Per tant, diligents, el que se diu diligents, no estan seguint vostès. I parlo ara de lo que ha dit el senyor Gandia. Parlava que el contracte de residus havia caducat en nosaltres i que han sigut vostès els que han fet aquest estudi de costos, de viabilitat. Recordo que el punt estrella que vostès havien fet per a no votar el nostre estudi de viabilitat era la retirada del porta a porta, perquè consideraven vostès o ens acusaven a nosaltres de que això era, com van dir, que vecinos de primera i vecinos de segunda. Els preguntaria, el senyor Brito no me podrà contestar, però vostès sí, què consideren ara quan vostès apliquen i se porta a porta a la zona de l'Ermita i no al resto del municipi. I també és que n'hi ha veïns de primera o veïns de segona. Parlava vostè, perquè ja sabia jo que ho anava a dir, que el 2019 i 2020 se van fer la revisió de preus de les dues anualitats conjuntes i segurament vostè o el senyor Brito haurà vist l'expedient i veurà que en el període del Covid l'empresa va sol·licitar una revisió de les tones d'arreplegada i que per tant se tenia que fer primer aquests informes tècnics d'estudi per a veure si se tenien que abonar els preus conforme al contracte o pel Covid i la baixada de residus tenien que tindre
una indemnització o un preu diferent. Per tant, torno a repetir, anem a votar que sí, perquè entenem que és una qüestió tècnica, no és una qüestió política, és l'aplicació directa del contracte, però crec que té que quedar en evidència que el que vostès exigien fa poc a tots nosaltres i ens diuen que no eren diligents i que gestionaven tot molt malament, a modo de resumen, han pagat vostès mig milió d'euros a l'empresa de llum, porten una revisió de preus, que era només aplicar l'informe del responsable del contracte un mes i mig tard, tenen vostès el contracte d'aigües paralitzat des del juny i el de jardineria que espero i desitjo que porten pronte. Senyor Luis Gandia, té la paraula. Sí, moltes gràcies. El Partit Socialista se queixa de retrasos quan en ells van ser els que els van caducar directament eixos expedients. És a dir, anem a veure, partim punt per punt. Expedient de l'aigua. Diu que l'última documentació en el portal del contratant i en l'expedient és del mes de juny. Vostès saben que en aquest contracte n'hi havia una persona que era l'enginyer, que era el que estava fent la valoració tècnica, va agafar primer una baixa, després se'n va anar, no tenien bolsa de treball, vam tindre que convocar una bolsa de treball. L'enginyer nou fa un mes i mig o un mes que està treballant, per tant, si no tenim els tècnics que ens puguen fer la feina en aquest camp, doncs no demanen que la féssim els polítics, no podem fer-la, la tenen que fer els tècnics. Vam tindre que convocar en el mes de setembre aquesta bolsa de treball, se va resoldre antes de Nadal, després de Nadal se va incorporar la persona que està treballant ja ara en la brigada d'obres i serveis, que és el que té que revisar aquest expedient i donar les puntuacions per a poder continuar la licitació, i quan aquesta persona s'haurà posat al dia, espero que el més pronte possible, doncs tirarem endavant també eixe contracte. Després, en el tema de la jardineria, diu que ens ho vam trobar tot fet. Jo, de veritat, senyora Morellà, de vegades al·lucino amb vostès, no per res, perquè sembla com si vostès el dia 29 de desembre del 23, quan van abandonar el govern d'aquest Ajuntament, ho tenien tot preparat, perquè és que en aquest Ajuntament ara cosa que passa que és mitjanament positiva o que pot ser bona és que la tenien vostès preparada. És que, vamos, aquell mes de desembre del 23 hauria ser frenètic en l'Ajuntament després de 8 anys de relax, perquè, claro, estem parlant de l'estructura de costos. Òbviament, per exemple, en el contracte de recollida de zones verdes, de cuidado de zones verdes, òbviament han hagut modificacions respecte al ple que n'hi havia que s'estava treballant, perquè estaran adaptades a les necessitats i a les prioritats que considera l'actual equip de govern per a reforçar este servei als ciutadans i que Vinaròs pugui oferir una imatge millor per a tots els vinarossencs i per als visitants que ens visiten. Després vostè mescla dos conceptes. Quan parla en el tema de la recollida de residus, del porta a porta i l'estructura de costes, nosaltres vam fer una estructura de costes que en els 10 anys que durarà el contracte estalviarà 3 milions d'euros als vinarossencs, perquè en base a la llei estatal del govern de Pedro Sánchez els vinarossencs tenen que pagar el 100% de lo que és la tassa de basures. Vostès tenien una estructura de costes que suposava un cost de 2.400.000 euros per als vinarossencs de forma anual, nosaltres ho vam rebaixar a 2.100.000. I vam eliminar el porta a porta? Sí, vam eliminar el porta a porta perquè vostès el que feien era en aquesta estructura de costes implementaven el porta a porta en una zona, en una partida de la zona nord i en una de la zona sur per als 10 anys per a la recollida de residus urbans i per als 10 anys sense possibilitat de que les altres zones poguessin tindre aquest porta a porta, en la qual cosa vostès sí que feien ciutadans de primera i de segona respecte si podien tindre el porta a porta o no. Nosaltres el porta a porta l'han fet no per a la recollida de residus, sinó per a la recollida de poda. Per què? Com una prova pilot per a veure si pot funcionar i extendre-ho a tot el municipi dins d'aquest contracte. No només per a dues zones de tot el municipi, sinó per a tots els vinarossencs. Aquest servei de porta a porta, si veiem que funciona en el tema de la recollida de poda, serà quan després en el contracte s'extendrà a tots els vinarossencs, no com en la seva proposta d'estructura de costes, on la recollida de residus porta a porta només era, si no se recordo malament, per a Salines i Boverals. Això era la diferència que nosaltres creiem que és millorar per al servei als vinarossencs. Eixa millora que nosaltres considerem que és bona, la reflexem en l'estructura de costes, damunt suposa un abaratiment del servei, per tant, els vinarossencs tindran que pagar en aquests 10 anys 3 milions d'euros menys en la tassa de basures. I respecte a l'anualitat, vostè no sé del tema que ens toca avui, de la recollida de residus en esta revisió de preus, vostè me parla del Covid. Miren,
És que és molt fàcil. El Covid va arribar en el març del 2020. La revisió de novembre del 18 a octubre del 19, el Covid és que no sabíem ni el que era i vostès no la van fer. Després, si això m'ho volgués dir, de la de novembre del 19 a octubre del 20, doncs bueno, si vols t'ho agafo en pinces, però la d'octubre del 18 de novembre del 18 a octubre del 19, que me digui que era pel Covid, home, és que vostès ho justifiquen tot per el Covid, però que me justifiquen ja coses del Covid de l'any 2018, és que me pareix una mica esperpèntic. Gràcies. Jo, per concloure, voldria comentar el següent i dir el següent. El contracte de residus, quan nosaltres vam arribar al govern municipal, es van trobar que havia finalitzat a l'abril, que finalitzava a l'abril de 2024. És a dir, vam entrar en el govern el dia 29 de desembre i finalitzava el 2024. Sense que el nou contracte, el que vostès ara estan reclamant, estigués en tràmits de licitació. Això es va obligar a acordar una pròrroga forçosa del contracte, la qual cosa suposava que les obligacions i drets del contracte continuaven sent les mateixes que durant la vigència del contracte. Per tant, avui vull que ens centréssim en una cosa. El que fem és donar compliment a les obligacions de l'Ajuntament d'aprovar la revisió dels preus del contracte, que és el punt que anem a passar a votació. Però val a dir una cosa, que per sentència número 231/2023, de data de 6 de novembre de 2023, del Juzgat del Contenciós número 1 de Castelló, se'ls va obligar a l'Ajuntament de Vinaròs a assumir l'abonament de la revisió de preus del contracte de neteja viària que inicialment el govern socialista, que eren vostès que governaven, van desestimar aprovar al·legant que el contracte estava vençut. Per tant, és evident que tenim l'obligació, tots els que estem aquí asseguts, d'aprovar aquesta revisió. Nosaltres perquè me l'han trobat i vosaltres perquè no van ser diligents en aquest aspecte. D'aprovar aquesta revisió de preus i és el que avui anem a fer, a votació. ¿Votos a favor? Unanimidad. Es pot aprovar la proposta. Punt número 4, expedient 2207/2025, ratificació del dret d'alcaldia número 2025/0962, del 6 del 3 del 2025, pel qual es sol·licita la inclusió de l'Ajuntament de Vinaròs en el Pla Ceràmic de Regeneració Urbana 8è, que es coneix CRU 8è. Li passo la paraula al senyor secretari de la corporació. D'acord, és una ratificació de decret. El regidor d'Urbanisme i Esport proposa adoptar el següent acord que ha sigut dictaminat a la Comissió Informativa de l'Àrea d'Infraestructures, Obres i Serveis i Costa Nord i Costa Sud, y Ermita y Esports. Primero, solicitar la inclusión de este ayuntamiento en el Plan Cerámico de Regeneración Urbana octavo para los ejercicios 2025-2026 con el espacio público conformado por la calle Andorra y su entorno de la memoria descriptiva que consta el expediente. Segundo, comprometerse a ejecutar las obras si este espacio resultara ganador del concurso cerámico de regeneración urbana. Tercero, comprometerse a la aportación económica en la cuantía que exceda de la cantidad máxima subvencionable. Cuarto, proponer al Pleno de la Corporación la ratificación de esta resolución en la siguiente sesión que se celebre de dicho órgano. Y quinto, comunicar la presente resolución a la excelentísima Diputación Provincial de Castellón, así como en su caso el acuerdo por el cual se ratifique la urgencia de la misma. Explica el punt el senyor Amat. Nos remitimos a lo expuesto por el secretario. Partit polític, vol fer ús de la seva paraula? Doncs passem a votació. ¿Votos a favor? Unanimidad, se puede aprobar la propuesta. Punt número 5, expedient 9329/2024, aprovació del Pla Anual Normatiu 2025 de l'Ajuntament de Vinaròs. Passo la paraula al senyor secretari. La alcaldesa proposa adoptar el acord que ha sigut dictaminat per la Comissió Informativa de l'Àrea Econòmica, Hisenda, Governació i Comerç en relació a l'aprovació del Plan Anual Normatiu. Primero, aprobar el Plan Anual Normativo 2025 del Ayuntamiento de Vinaròs, que contiene las siguientes 30 iniciativas normativas. Ordenanza reguladora para la concesión y uso de la tarjeta dorada. Modificación de la Ordenanza de Servicios Funerarios Municipales. Reglamento de uso del Casal Jove, Casa de la Vila. Modificación bases de subvención para programa de ayudas económicas a clubs, asociaciones deportistas de Vinaròs. Modificación del reglamento de uso y utilización de instalaciones deportivas municipales. Reglamento de uso de la sala de actos de la Casa de la Cultura. Modificación del reglamento de normalización lingüística. Creación del reglamento de uso de la Escuela de Arte. Ordenanza reguladora de la Escuela Matinera. Creación del reglamento de uso de la Escuela de Personas Adultas. Bases generales de subvenciones a las asociaciones de comerciantes para la realización de actuaciones de dinamización y promoción del comercio. Modificación del reglamento de la actividad de mercado municipal. Ordenanza reguladora de las instalaciones y ocupaciones de vía pública. Ordenanza de convivencia ciudadana.
reglamento de uso de la Plaza de Toros, modificación de la ordenanza de venta no sedentaria, modificación del reglamento de uso del Centro Vinalab, modificación de la ordenanza reguladora de la Oficina de Información y Atención al Ciudadano, ordenanza municipal reguladora de la gestión de residuos, modificación puntual número 43, Escosís, modificación puntual número 44. Modificación puntual número 45, modificación puntual número 46, modificación puntual número 47, modificación de la ordenanza de la UE2R06 Raimundo Dalos, ordenanza reguladora del deber de conservación de las edificaciones y terrenos, modificación de la ordenanza reguladora de accesibilidad, modificación de la normativa urbanística y ordenanzas, modificación de la ordenanza fiscal reguladora de la tasa por prestaciones del servicio y realización de actividades en instalaciones deportivas municipales de Vinaròs, creación de la ordenanza fiscal reguladora de la tasa por la instalación de espacios publicitarios en instalaciones deportivas municipales de Vinaròs. Segundo, archivar y dejar sin efecto aquellas iniciativas normativas pendientes de aprobación y que fueron generadas en el periodo 2018-2024 y relacionadas en el informe de la Secretaría General de fecha 20 de noviembre de 2024. Tercero, ordenar la publicación del presente acuerdo en el portal de transparencia del Ayuntamiento para conocimiento y disposición de todos los ciudadanos. Cuarto, sustanciar una consulta pública a través del portal web municipal con el fin de recabar la opinión de las personas y organizaciones potencialmente afectadas por las futuras normas acerca de los problemas que se pretende solucionar con cada iniciativa y oportunidad de su aprobación, objetivos de las normas indicadas y las posibles soluciones alternativas regulatorias y no regulatorias. Explica el punt el senyor Gandia. Bé, gràcies senyora alcaldessa. Com ha dit el secretari, se tracta d'aprovar el pla normatiu del 2025 i després que conté les modificacions de les ordenances i modificacions puntuals que pensem portar a terme en aquest any 2025 i sobretot també una novetat respecte a anys anteriors és arxivar i deixar sense efecte els plans normatius del 2018 al 2024. Estos plans normatius venen regulats per la llei de transparència, són obligatoris per als ajuntaments des de l'any 2018. És veritat que havíem anat acumulant any rere any plans normatius en un munt de normativa per a modificar, després una se modificava, una altra no, al final n'hi havia tot un desgavell i per tant hem preferit agafar o simplificar les que són prioritàries per a l'Ajuntament actualment en aquestes 30 modificacions d'ordenances i arxivar ja i deixar sense efecte les anteriors per tal de poder clarificar i que els regidors d'aquest Ajuntament i els tècnics municipals tinguéssim ja clar quines són les ordenances que se volen modificar en aquest any 2025. Gràcies. Algun partit polític vol fer ús de la seva paraula? Senyora... Gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda a totes i tots. Ens trobem davant de l'aprovació del Pla Anual Normatiu per al 2025. Un pla bastant ambiciós i possiblement inviable. Estem parlant de 30 propostes per a realitzar durant aquest any. I tenint en compte que estem a pocs dies de finalitzar el mes de març, això deixa vora 9 mesos per dur endavant totes aquestes propostes. Cert que ara sols estem aprovant el pla i que durant els pròxims mesos tindrem temps de profunditzar i debatre individualment cadascuna d'elles. Però sí voldríem assenyalar unes quantes. Començarem amb la llengua. Trobem amb una modificació del reglament de la normalització lingüística on posa textualment garantizar el uso de todas las lenguas oficiales a la información y documentación y toponomía local. Ens agradaria que ens expliquessin exactament a quina modificació es refereixen i també aprofitar per recordar el retall del 50% que aquesta partida ha experimentat en els pressupostos d'aquest any, passant de 14.000 a 7.000 euros. També destacar la creació d'un reglament d'un casal jove / casa de la vida, un espai no clarificat on, tal com vam preguntar a la comissió pertinent, no sabem com se gestionarà, quins tècnics de la casa treballaran en l'espai i quina serà l'organització, ja que moltes es troben en les dependències de serveis socials. Parlem de la modificació de l'ordenança d'ingestió de residus, que no l'ordenança fiscal, que recordem és la que regula els impostos i les taxes. I per últim, les relacionades en urbanisme, on ens centrem en la modificació puntual 46, per a que tots ens entenguem, els terrenys on en principi anirà el nou auditori, que passarà a requalificar part del terreny per passar de dotacional a residencial. La modificació puntual 43, els COSIs, on celebrem que seguisquen apoyant el treball de l'equip anterior en mantenir aquesta zona com a zona verda i no edificada. Per el mencionat anteriorment, el grup socialista votarà en contra d'aquest pla. Senyor Gandia. Moltes gràcies. Mire, senyora Guadix, de 30 ordenances vostè se fixa en 4, mos pareix 4 o en 5, mos pareix bé, per nosaltres són totes importants. Creiem que totes tenen que estar en aquest pla anual normatiu perquè n'hi ha algunes que ja estan pràcticament
redactades i per tant pensem que en la primera part de l'any les podrem portar a terme, però si vostès vol que parlem d'estes 5, doncs jo no tinc cap problema. Mire, vostè parlava de la modificació puntual número 46, que és la de la parcel·la de l'auditori, és molt fàcil. Vostès van tindre 8 anys, si haguessin fet aquest macroauditori que estava en el projecte i en el calaix de l'Ajuntament des de l'any 2007, van tindre 8 anys per a poder-lo dur a terme, ara no estaríem parlant d'aquesta modificació puntual número 46, però, oh sorpresa, vostès en l'auditori no van fer res i ara s'extranyen. Després, en la número 43 me fa gràcia, perquè diuen, en la número 43, que és la dels cossis, ens alegrem de que vostès continuen el treball que van fer vostès. Vostès no van fer res. Vostès van anunciar que volien que els cossis fos zona verda. I després de l'anunci, de relax, com he dit anteriorment, és aquest equip de govern el que està tramitant aquesta modificació del pla puntual número 43. És així de senzill. Vostès eren els de l'anunci i després de relax. Me parlava, per exemple, del casal jove, Casa de la Vida, i ens dia, és que no sabem molt ben bé com se gestionarà. Doncs és molt fàcil. Precisament se fica en el pla normatiu per a que n'hi hagi una normativa, un reglament d'ús d'aquest casal jove i de la Casa de la Vida, on s'especificarà, on se detallarà quins són els serveis, els usos, les persones que vulguin fer, i se detallarà. I ahir podran participar, perquè tindrem l'oportunitat de portar la comissió, la debatrem en plenari, després n'hi haurà al·legacions, i entre tots esperem fer el millor casal jove per a donar-li aquest impuls que pensem que s'ha donat en este últim any i que pensem ara encara impulsar-lo més, convertint-lo en aquest casal jove, Casa de la Vida, per a aglutinar tots els serveis que s'ofereixen des de la Conselleria de Joventut, Infància i Família. I després, vostès, R que R en la llengua, i aquí jo li vaig a dir molt clar, en la fitxa que han ficat ho expliquem molt bé, vostè ho ha elegit i en este cas és això. Miren, n'hi ha una normativa, un reglament de normalització lingüística que obliga a que els carrers de la ciutat de Vinaròs se rotulen exclusivament en valencià i per tant nosaltres considerem que arribat aquest moment és el moment en què puguen estar en les dues llengües oficials per a que tot el món pugui tindre els carrers rotulats en el seu nom i que, per exemple, el passeig de Colom sigui el passeig de Colón, perquè el Colom és un pardal i Colón és el descobridor d'Amèrica, que és el que té el nom del passeo. O l'avinguda Pau Béjar, Pau Béjar, encara que fos de Barcelona, firmava sempre com a Pablo Béjar i nosaltres considerem que no passa res si fica calle de Pau Béjar _ Pablo Béjar. I per això, com el reglament de normalització lingüística ens obliga a que estigui exclusivament en valencià, nosaltres ara el modificarem per a que estigui en les dues llengües. I ja li avanço, aquest reglament el vaig portar jo en este saló de plenos en el 2012 i ara, després d'uns anys i de veure l'efecte pervers que ha tingut en la nomenclatura i en la toponímia del nostre poble, no tinc cap problema en reconèixer que possiblement en aquell moment em van passar i que ara tenim que fer que estiguen en les dues llengües, com crec que d'altra forma és normal en tota ciutat que sigui com la nostra en dues llengües oficials. Moltes gràcies. Señor Berilo, ¿te la palabra? Sí, solo añadir una cosa. El señor Gandía ha explicado muy bien las dudas que tenía la señora concejal del PSOE, pero solamente responder un poco más acerca del reglamento del uso del casal jove Casa de la Vida, que parece que Ahora sí, vale. Se le explicó y parece que nos recuerda. Está en la ficha. Lo voy a leer literalmente la ficha, porque es importante leer. No tiene dibujos, pero por eso puede leer tranquilamente. Apertura a la sociedad local de este espacio municipal para proporcionar lugares físicos de reunión a jóvenes, familias, particulares, asociaciones y o fundaciones en un proyecto común que aglutine agentes colaboradores cuyos ámbitos de actuación sean cuestiones relacionadas con la familia, la infancia y la juventud. Creo que lo pone bastante claro. Se le aclaró a usted en la oportuna comisión, yo se lo vuelvo a recordar ahora en pleno, y hombre, yo también entiendo y yo creo que llega a sorprender, creo recordar que usted era la anterior concejal de Juventud. A lo mejor si usted está viendo que la concejalía está cogiendo fuerza, está cogiendo vida y
y está cogiendo la importancia que tiene para el municipio de Vinaroz y para la importancia que tiene para este equipo de gobierno, yo entiendo que puede sorprender. Hemos venido a trabajar, hemos venido a marcar una diferencia y hacía falta ya. Entonces, con este reglamento pues queremos pues dar más vitalidad a esta concejalía y al uso del Casal Joven, Casa de la Vida. Muchas gracias. Senyora Clara, té la paraula. Gràcies. Mire, senyor Brito, imagines, si tinc mala memòria, que a vostè no el recordo dintre d'aquesta comissió. Imagina't. I després torno a repetir les paraules que he dit anteriorment. Estem parlant de l'aprovació del pla i tindrem temps de profunditzar en cada una d'elles quan vostès les porten als plenaris que toquen. I referent a lo de la llengua i la toponomia, estarem encantats d'arribar a passejar algun dia pel carrer del País Valenciano. No? Res més a dir. Senyor Gandia, té la paraula. Doncs mire, no vagin dient aquestes coses perquè a vegades no serà per ganes de canviar el nom. I si no ho fem és per no molestar els veïns, perquè suposa tota una sèrie de tràmits i d'escritures i bancs i cartes i coses que suposen una molèstia als veïns. Perquè si no, ja li dic jo que no en aquesta legislatura, en la legislatura del 2011 al 2015 ganes ja n'hi havien, però anteposem en tot cas el que és la facilitat de vida i facilitar el dia a dia als veïns, no per res, perquè vostès van canviar alguns noms, a més ser Capitán Cortés por Santa Ella i companyia, i això pregunten als veïns totes les molèsties que els va suposar, la de cartes que es van perdre dels bancs, etc, escritures, després n'hi ha que canviar el padró, etc. Si no han canviat el País Valencià, i ho dic sincerament, ho han fet perquè pensem en els veïns i perquè no volem fastidiar-los en el dia a dia tenint que canviar perquè viu moltíssima gent, no perquè no ens agradi, i perquè pensem, i en això també ens diferenciem nosaltres de vostès, de que el que és la toponímia local no té que tindre rasgos ideològics, és a dir, per què té que tindre un carrer Pablo Iglesias, fundador del Partit Socialista, si no tenia cap relació amb Vinaròs? Per què té que tindre nom, per exemple, País Valencià, quan és una connotació política d'un sector de la població i no del conjunt de la població? Perquè, per exemple, pot estar Corts Valencianes, Constitució, que aglutina tota la població. País Valencià és una cosa ideològica de l'esquerra valenciana que se va imposar i, com li dic, no és per falta de ganes, sinó per no molestar en el dia a dia als seus veïns. Vostè diu que parlarem a mesura que se vagin fent les ordenances. M'alegro de que sigui així, i sobretot el que farem serà, i veuran com a final d'any, fer el balanç de les modificacions que s'hagin pogut fer, i pensen que sempre ho farem pensant en els vinarossencs. Ho farem pensant en tots els vinarossencs, els que pensen com els governants actuals i els que no pensen com nosaltres. No de la forma que ho feien vostès, que sempre ficaven eixe tinte ideològic, eixe tinte de dividir a la societat en dos parts. Nosaltres anem a treballar, m'alegro que no hagi dit res ni dels cossis ni de l'auditori, senyal de que he dit la veritat i per tant, com hem dit, m'alegro que anem debatint una a una aquestes ordenances i al final se demostrarà el treball que portem a terme en favor dels vinarossencs. Gràcies. Bé, vots a favor? En contra? Es pot aprovar la proposta. El punt número 6, l'expedient 2718/2025 és proposta de resolució presentada pel grup municipal Compromís contra la violència sexual en l'oci nocturn de Vinaròs. Este punt se retira, tal qual com se va comentar en la Junta de Portaveus, perquè avui la regidora no podia estar per motius laborals i per la qual cosa va demanar que es retirés del punt. Bien, somete en despatx extraordinari la moció d'aprovació del Pla de Gestió de Residus, Pla de Seguretat i Salut i Programa de Treball del contracte de les obres d'ampliació i adequació i reforma de l'IES Vilaplana Vinaròs, programa edificant. Primer de tot, apreciació de l'urgència per majoria absoluta. Me justifica l'urgència? Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, portem per urgència l'aprovació del Pla de Gestió de Residus, el Pla de Seguretat i el Pla de Treball d'Obra de l'Institut José Vilaplana. S'han presentat ja per part de l'empresa adjudicatària i s'han tingut els informes favorables dels serveis tècnics i de contractació per a
informe favorable tant del Pla de Gestió de Residus com del Pla de Seguretat com del Pla de la Planificació d'Obra. És un pas previ i necessari, imprescindible, per a poder iniciar ja l'obra pròpiament dit i, per tant, per això l'hem introduït per urgència, tal com se justifica en la proposta, se va rebre aquesta mateixa setmana després de convocades les comissions. Creiem que no val la pena retrasar-ho un mes perquè l'obra del Vilaplana ja porta massa retras. Nosaltres volem tirar-lo endavant el més pront possible i per això avui portem aprovació o portem aquesta proposta per a que es pugui aprovar i tirar endavant i que puguen iniciar-se les obres del Vilaplana el més pront possible. Gràcies. Algun partit polític vol fer ús de la seva paraula? Doncs passem a votació. Mayoría absoluta del número legal. ¿Votos a favor? Vale, pues entonces ahí se aprueba la urgencia. Es presenta directament al plenari la següent proposta de resolució del regidor de contractació que diu: aceptar y aprobar el plan de seguridad y salud en el trabajo presentado por la empresa Bexa junto con el informe favorable emitido por el coordinador en materia de seguridad y salud de la obra. Segundo, aceptar y aprobar el plan de tratamiento de residuos presentado por la empresa Bexa e informado favorablemente por el técnico director de la obra y técnico de control de ejecución. Tercero, aceptar y aprobar el programa de trabajo presentado por la empresa Bexa e informado favorablemente por el técnico director de la obra y técnico de control de ejecución. Cuarto, notificar al mercantil interesado del presente acuerdo haciéndole saber que se deberá proceder a la firma del acta de comprobación del planteo e inicio de las obras y comunicar al técnico director de la obra y al director de ejecución y coordinador en materia de seguridad y salud y responsables de la obra constituidas en UT, haciéndole saber que se deberá firmar el acta de comprobación del replanteo. Y sexto, comunicar a la arquitecta municipal. A votació. ¿Votos a favor? Unanimidad, se puede aprobar la propuesta. Hi ha un segon punt per urgència. Sí, se presenta al amparo del artículo 95 del Reglamento Orgánico Municipal la declaración institucional como postura unánime del Pleno de que propone la siguiente propuesta de resolución. Instar al Gobierno de España a solicitar a la Comisión Europea, primero, el aumento del número de días de pesca, dado que con 133 jornadas ha sido posible aumentar un 25% de las capturas. Segundo, mejorar la transparencia a la hora de definir los criterios para seguir pescando, ya que la captura de cerca de 200 especies no puede depender de los criterios que se fijan para una sola, tal y como sucede en la actualidad con la merluza. 3. Mejorar y ampliar los criterios para determinar cuál es el stock real de pesca disponible de todo el grupo de diferentes especies. 4. Que se tenga en cuenta el sector a la hora de tomar decisiones importantes y que se haga en tiempo y forma. No es posible que cada año su forma de vida se cambie radicalmente con una decisión política en el mes de diciembre y sin previo aviso. Los procesos de modificación del número de días de faena deberían hacerse públicos de manera anticipada y el periodo regulado debería ser decenal o quinquenal, porque la pesca es también una actividad empresarial y debe tener la misma previsión que el resto de actividades económicas. 5. Que los márgenes de cambio sean intervalos reducidos, con cambios máximos del 5 al 10% anual, y que no sean, como en la actualidad, con una reducción del 70%, aplazándose el horizonte para alcanzar el rendimiento máximo sostenible más allá del 2030. 6. Que se elimine la obligación de desembarque del pescado no apto para su comercialización, ya que esta media estaba pensada para las pesquerías del Atlántico y no del Mediterráneo. 7. Que el asesoramiento interno de la Comisión de Pesca sobre el Mediterráneo se lleve a cabo por científicos especializados en el Mediterráneo. Passem a votació. ¿Votos a favor? Pues por unanimidad. Passem al setè de control.
D'acord amb allò que estableix l'article 92 del Reglament Orgànic Municipal, es dona compte dels decrets dictats per l'alcaldessa corresponent als mesos de gener i febrer del 2025, que consten al llibre de decrets des del número 2025-687 del 18 de febrer del 2025 fins al número 2025-1165 del 20 de març del 2025, així com els acords adoptats per la Junta de Govern en el període des del 21 de febrer del 2025 al 21 de març del 2025 i als quals han tingut accés tots els regidors. Pregs i preguntes. Sí. Perdó. Gràcies, senyora alcaldessa. Faré dues preguntes i un prec. La primera pregunta és respecte al parc de Fora Forat. Se'ns va dir que solucionaria el forat que hi havia, se'ns va dir que es solucionaria després de Carnaval, ha passat Carnaval, han passat inclús les falles, però allí segueix el clot tancat en precari, en unes tanques, quan tenen intenció de solucionar-ho. La segona també és respecte a l'enllumenat de la passarel·la. Fa mesos que una part de l'enllumenat, la part de dalt, si no recordo malament, sí, la part de dalt, no funciona. Tenen previst arreglar aquest enllumenat? I després un prec. A veure, el passat dia 21 hi havia convocada una comissió d'Hisenda a les 2 de la tarda. Els membres del grup municipal socialista vam acudir junt a la secretària de la comissió i no va acudir l'equip de govern. A les 2:15 vam decidir que, donat que no se'ns havia informat de cap tipus de retras, vam decidir abandonar el saló i fer constar en acta la nostra decisió. Simplement és que considero que s'hagués tingut que tindre com a mínim la deferència per part de l'equip de govern d'avisar-nos que es retrasarien. Haguéssim esperat el que hagués fet falta, però no va ser així i per tant el prec és que per favor en successives ocasions, perquè aquesta és la segona ocasió en què ja succeeix, senzillament se'ns faci saber i nosaltres estarem encantats d'esperar-nos el que faci falta. Gràcies. Respecte a la primera pregunta li contesta... No. Bona tarda. Bé, abans el senyor Brito ha afirmat que ell venia a treballar i per tant les preguntes són referides a lo que és l'àrea que porta el senyor Brito. S'han posat ja a treballar per a tapar els clots que tenim a lo que és el centre del municipi i també a tota la zona rural. S'ha posat ja a treballar en l'enllumenat públic, avingudes com Gil de Trocillo, Passeig de Colom, no el del Pardal, sinó el del que va descobrir Amèrica, carrer Calapuntal, avinguda Tarragona, carrer Donzella, carrer Mare de Déu. Els veïns se queixen reiteradament a nosaltres, per xarxes socials, de que moltes vegades, moltes tardes, moltes nits, l'enllumenat deixa de funcionar i per tant la sensació d'inseguretat va en augment en aquelles zones. Després s'ha posat a treballar ja per a canviar o per a reposar el fanal que fa més de 6 mesos que falta a l'avinguda a Barcelona, quasi dalt de tot, que primer hi havia un cono, ara han millorat, han posat 2 conos, però fa 6 mesos que els cables estan allí penjant i no hi ha manera de que se repare aquell fanal. S'ha posat ja a treballar per a reparar el ferm que va en el tram rodat des del carrer Àngel a la plaça Sant Elm, per on posen els vehicles que baixen des del carrer Àngel, la veritat que dona un aspecte molt lamentable del nostre passeig i hi hauria que fer el mateix que es va fer davant el que és la curva del Bugatti i del Sanse, perquè la veritat que està en mal estat i el risc de caigudes de la gent que camina per allí és bastant també elevat. I per últim, ja li vaig comentar també en comissió i crec que en privat també li vaig fer arribar el manteniment dels parcs infantils.
estan en molt mal estat els parcs infantils de la nostra ciutat, plens de pintades, cordes trencades, suports arrencats i no reposats. No es tracta de fer un parc nou i ja està, sinó que es tracta de millorar de mantenir els 42 parcs infantils que tenim a la nostra ciutat i actualment, abans de que arribi l'estiu i de que tots els xiquets de Vinaròs surten a utilitzar encara més totes aquestes zones, se requereix d'un esforç per part de l'equip de govern en mantenir aquestes zones, perquè la veritat que hi ha situacions, com per exemple el que són les rets trepables, que en diferents parcs estan trencades i també resulten un perill per als nostres xiquets. Gràcies. Sí, para el señor el verde forat. Sí, el agujero forat. Es verdad lo que usted dice, que hemos tenido que esperar porque justamente cuando descubrimos los dos agujeros que vimos en forat tuvimos que esperar a la conclusión de la fiesta del carnaval, pero es que después de la fiesta del carnaval no sé si os habréis dado cuenta que empezó a llover. Entonces, claro, al estar la tierra húmeda hemos tenido que esperar a que secara para poder entrar lo que son los técnicos a la empresa que hemos ya contratado para poder hacer la inspección que es necesario hacer. Yo no voy a hacer, porque se me planteó también, no voy a hacer lo que habéis hecho vosotros en otros momentos, que es simplemente, porque no es la primera vez que pasa, echar arena, cubrir con tierra y va que chuta. No, aquí las cosas se hacen bien, se hacen serias. Entonces, vamos a hacer un estudio geotécnico. ¿Puedo hablar? Gracias. Entonces, lo que vamos a hacer, lo que ya está previsto hacer es un estudio geotécnico para ya que en ese estudio, en ese proyecto, nos digan qué es lo que hay que hacer para que esto no vuelva a ocurrir. Luego, señor Alsina, muchísimas gracias por los apuntes que usted me ha comentado. Bueno, vamos a ir poco a poco. Es verdad que el asfaltado necesita un arreglo, pero no es de ahora, es de antes. Hemos estado tapando agujeros, incluso cuando vosotros sacasteis una publicación, justo esa misma mañana habíamos tapado los agujeros que vosotros habéis sacado en publicación. Entonces, la verdad es que me gustaría que revisarais vuestras publicaciones y las fotos y también pues los arreglos que nosotros vamos haciendo. Estamos preparando proyectos porque nosotros no tenemos que tapar agujeros, tenemos que arreglar calles enteras. O sea, el descuido que hemos encontrado es abismal, entonces claro, ya estamos con proyectos para poder asfaltar calles enteras. Luego, al tema de la iluminación pública. Me consta, cuando suben a incidencia, hay una aplicación que tiene el Ayuntamiento de Vinaròs, vosotros también lo conocéis, cuando un vecino sube a incidencia una situación de luminaria, la empresa acude rápidamente para solucionar. Me consta a mí, porque cuando a mí me avisan personalmente, o lo veo, por ejemplo, alguna queja en Facebook, aviso a la empresa y al instante me lo arregla. Es verdad que han habido quejas de la situación de la luz pública, pero recuerdo que nos hemos encontrado las instalaciones tal y como están. Entonces, en la situación que estamos haciendo es solucionando al instante cuando se acaba una fase, cuando hay farolas que, por ejemplo, me he encontrado con vecinos que me decían años, ciertas farolas que llevan años sin luz, y claro, eso no lo sacáis vosotros, años. Entonces, claro, eso fue nada más entrar yo como concejal de Obras y Servicios. Entonces, no directamente me miréis a mí, sino mirad también que, claro, vosotros teníais ese descuido que los vecinos ahora mismo sí me están diciendo, muchos de ellos, que se nota la actuación que se está realizando al instante. Calle Ángel, usted tiene toda la razón. Eso es algo que también está proyectado poder mejorar, porque la situación que encontramos en esa calle pues requiere una intervención casi integral. Vuelvo a recordar que no es de ahora, es algo heredado, ¿vale? Y... ¿no recordáis que era vosotros el anterior equipo de gobierno? Claro, pero quiero recordar que en un año no se puede solucionar 8 años de desidia. Entonces, por favor, entended un poco, pido paciencia, que son 8 años, ¿vale? Y el tema de los parques infantiles, para mí es muy importante los parques infantiles. Incluso cuando estábamos en la oposición, pues hacíamos fotos y nos quejábamos de la situación que nos encontramos con los parques infantiles. Cuando cogí la concejalía fueron las primeras cosas que comenzamos a hacer, y no solamente pintar y poner 2 parches, como me he encontrado, quiero anunciar que me he encontrado incluso parques para niños cogidos con bridas. Aquí no se arreglaba nada, aquí se tapaba. Aquí, cogido con brida. Entonces, hombre, y te puedo pasar las fotos.
Entonces, lo que estamos haciendo nosotros es... Gracias por dejarme hablar. Lo que estamos haciendo nosotros es reparaciones a todos los parques infantiles, pero nos estamos deteniendo en un parque infantil cada año. El año pasado, como pueden ver los vecinos, hemos arreglado... disculpad, estoy hablando yo. Hemos arreglado el Parque de la Constitución el año pasado. Este año la intención es arreglar un parque, la zona del Pío XII, que son 4 parques, están completamente abandonados. El caucho está roto, ahí ya no se pueden ir, no pueden ni acudir los niños ni las familias con sus hijos para que puedan entretenerlos allí en el parque infantil por la mala condición en la que está el caucho. Tenemos que sacar todo el caucho, igual que también hicimos en la plaza de la calle del Pilar, que tuvimos que hacer también una reparación integral. Lo estamos haciendo, pero recordad, son 8 años. Entonces, claro, todo lo que estamos encontrando lo estamos teniendo que mejorar. Entonces, gracias por los apuntes, lo tengo aquí para seguir repasando lo que usted me ha comentado. Muchas gracias. Vale, pues ja està. S'ha aixecat la sessió. Senyor Borràs, que li vaig a contestar la pregunta de l'enllumenament de la passarel·la. És que ara que ho he vist, perdona. Resulta que l'enllumenament de la passarel·la, l'enllumenament de la zona que ara està a fosques, és que 2 vegades que s'ha robat la lluminària, s'ha desconnectat i ens han robat les luminàries. I ara estem a l'espera que ens tornin a reposar. És la segona vegada que ens roben. Ho sento, lamento que no hi hagi contestat perquè com ha contestat el senyor Brito, però això sí.